vegades quan jo vaig Ja. fer. Plexe solar, suprarenal, ronyó, urèter, bufeta, penis o vagina. Estómac, comencem pel pílor. Estómac, pàncreas i duodè. Pràcticament, com que se solapen, ho fem tot junt. Budell prim, colon transvers, colon descendent, recte i anus. Transvers, descendent, recte i anus. Cor, i melsa. Paratiroide. Tiroide i tim. Trapezi. Bronquis i pulmons. Cervicals. Dorsals. Lumbars. Sacre i còccix. Nervi raquidis. Espatlla, braç, colze, avantbraç i mà. Peu, cama,
genoll, fèmur, maluc, maluc, la part de l'acetàbul, i menisc intern. Mexelles, aquí hi ha l'articulació maxil·lotemporal, llengua, i amígdales. Laringe, faringe, pit o sines, i equilibri, centre de l'equilibri. Costelles, diafragma, i musculatura abdominal. Sinus frontals, punts de la migranya, hipòfisi, epífisi, trigèmin, i clatell o nuca. Aquí dintre, en aquest racó d'aquí, trobaríem les apòfisis cervicals, en aquí, aquest racó. I el cervellet. Nas, memòria i llagrimer. Tàlam. Fem una pressió simplement fins que el pacient la nota.
hipotàlem, i un massatge seria a tot el cap. Nervis cranials. Vista, al pacient li demanem que es tregui les ulleres, i oïda. Venes subclàvies o reserva limfàtica. Limfàtics del cap. Que consisteix en, com si diguéssim, pessigar la pell interdigital. Limfàtics toràcics. Limfàtics axil·lars. Limfàtics abdominals. Seria aquí. I de l'angonal. Matriu o pròstata seria aquest triangle d'aquí. Ovaris o testicles seria també aquest triangle, més o menys. Relaxament del baix ventre. Amb la mà plana per evitar possibles problemes amb les varius. I treballaríem també les morenes
d'una manera indirecta. Aquí, els genitals indirecte, o la libido més aviat. I per acabar, l'analgèsia. Una petita pressió aquí. I ja està.